Per instal·lar el Google Drive hem de fer el següent. Anem a la pàgina de Google. Oucle.com. Entrem, vaig a treure aquesta, entrem al nostre compte, aquí a Entra, entrem al nostre compte, iniciem la sessió. Aquí dalt, en aquest menú d'aquí dalt, busqueu Drive o també Docs, que a vegades surt Docs en vez de Drive. I aneu aquí, cliqueu aquí on posa baixa Google Drive o aquí, que també posa baixa Google Drive. Cliqueu i baixeu el programa, l'aplicació. Accepta i instal·la. Li dieu que sí. Aneu seguint tots els passos i al final el que heu d'aconseguir és trobar l'aplicació, o la trobeu aquí o la trobeu a l'escriptori. La busqueu. Un cop se us instal·lat, la busqueu. Google Drive i clicaríeu sobre Google Drive. O bé clicaríeu sobre aquesta icona petita. Què pretenem amb això? Doncs tenir al nostre ordinador els mateixos arxius que tenim a l'ordinador de Google. Si fixeu, aquí jo tinc el Dropbox, el Google Drive i l'SkyDrive. El Google Drive és de la casa Google, l'SkyDrive de Microsoft i el Dropbox és una altra aplicació de la mateixa casa Dropbox. Les tres són gratuïtes fins a cert límit de memòria. El que guardo aquí se me guarda al meu ordinador i a l'ordinador remot, de tal forma que si s'emborra del meu ordinador està a l'ordinador remot, estan sincronitzats. Tot el que enganxo aquí està també a l'ordinador remot, de tal forma que jo puc veure sempre a qualsevol ordinador el que tinc en aquesta carpeta. A banda d'això puc compartir. I què anem a compartir nosaltres? Doncs això d'aquí, on posa tecnologia SU. Per compartir això teniu que anar, un cop teniu instal·lat, aneu al correu i obriu un arxiu que us he enviat perquè compartim. Llavors us té que sortir això d'aquí. I amb aquest tutorial suposo que és suficient per explicar com s'instal·la. Ho intenteu, ja se m'hauria instal·lat, tanca, ho intenteu i si teniu algun problema m'ho dieu.